bon dia a tothom i benvinguts a la Festa de la Cultura, als Premis Ciutat Igualada 2003 de Creació Artística. Gràcies per acompanyar-nos a tots en una diada tan especial com la d'avui. Els Premis Ciutat Igualada de Creació Artística són uns guardons convocats per l'Ajuntament d'Igualada i per altres entitats que participen en l'organització de cada premi. El Centre d'Informàtica de la Noia Seina és l'entitat coorganitzadora del Premi d'Art Digital Jaume Graells. Poesia Viva és l'entitat coorganitzadora del Premi de Recitació Manel Mateu. La Fundació Sant Crist d'Igualada és l'entitat coorganitzadora del Premi de Narrativa Breu Mossèn Josep Còdol. L'Ateneu Igualadí i el CESI són les entitats coorganitzadores del Premi de Poesia Joan Llacuna. L'Agrupació Fotogràfica d'Igualada és l'entitat coorganitzadora del Premi de Fotografia Procopi Llucià. L'Escola Municipal de Música i Conservatori de Grau Mitjà d'Igualada, Mestre Joan Just i Bertran, organitzen el Premi de Composició Musical Paquita Madriguera. El Premi de Pintura Gaspar Camps o, per exemple, el Premi d'Escultura Josep Campeny s'organitzen també amb l'ajuda de l'Escola Municipal d'Art Gaspar Camps d'Igualada. Totes aquestes entitats, coordinades per l'Institut Municipal de Cultura d'Igualada, fan possible la convocatòria dels Premis de Creació Artística que lliurem avui. També volem agrair la tasca voluntària i la implicació de tots els membres del jurat en la selecció dels premis en l'edició d'aquest any. A tots els components del jurat, a tots ells, moltes gràcies. Volem agrair també el treball de producció audiovisual dels premiats, realitzat per Pep Mas. El tenim allà dalt, gràcies Pep. I destacar també que la música recollida en cada un dels reportatges ha estat escollida pels mateixos premiats. I ara donem pas als parlaments. Demanem al senyor Carles Tarrida i Juncar, regidor de Cultura i Festes, que tingui la gentilesa d'encetar amb unes paraules aquest acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Igualada de Creació Artística 2003. Bon dia. La nostra és una ciutat que durant tot l'any disposa d'una àmplia i variada oferta cultural. L'aposta de l'Ajuntament d'Igualada per la cultura queda fora de dubte. S'ha procurat i es procura dotar el sector cultural amb els recursos i els instruments necessaris per situar-lo a un alt nivell. Per altra banda, el fort pes del sector associatiu i la presència significativa del sector privat consoliden la dinamització cultural d'Igualada. Tots aquests esforços i aquest treball, però, no ens servirà de gaire si ens quedem amb el que tenim. Per avançar, cal que seguim creant i investigant. Els Premis Ciutat d'Igualada, com bé saben, pretenen precisament això: promoure i facilitar la creació i la recerca. A l'inici d'aquest acte de lliurament de Premis de Creació Artística, els components de la comissió organitzadora volem agrair a cada una de les 188 persones participants que provenen d'Igualada, la comarca de l'Anoia, la resta de Catalunya i alguns de l'estat espanyol, el treball que han ofert a la nostra ciutat i la seva aportació al món de la cultura. Volem també felicitar les persones que els diferents jurats han considerat mereixedores de premis o mencions. I per últim, desitgem encoratjar a totes i a tots els que no han aconseguit cap guardó. Cal que continuïn treballant, perquè el reconeixement arriba en el moment més insospitat, i tant de bo que sigui en una propera edició dels Premis Ciutat d'Igualada. Siguin benvingudes i benvinguts, i moltes gràcies per la seva presència i atenció. Tot seguit, us deixem amb la primera de les actuacions de Blackbirds que ens acompanyaran al llarg d'aquesta jornada cultural. Aquí els tenim, fort aplaudiment per ells.
Josephine de Barlo, Jericho, around Jericho, around Jericho, well, Josephine de Barlo, Jericho, and the walls come tumbling down, go north, and Josephine de Barlo, Jericho, around Jericho, around Jericho, well, Josephine de Barlo, Jericho, and the walls come tumbling down. Good morning, Sister Mary, good morning, Brother John, will I just stop and talk with you, just to tell you how I've come along? I know you heard about Joshua, he was the son of Dan. He never stopped in walk and come until he walk was done. Go north, Josephine, the battle of Jericho, around Jericho, around Jericho. Well, Josephine, the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. You may talk about your men of Gideon, you may talk about your men of Saul, but it's all I got on Joshua, the battle of Jericho. Well, up to the walls of Jericho, this marching he won't his head. But it's all I could on Joshua crying, cause the battle not into my head. Then the rambling ship won't begin to blow, the trumpets begin to sound. Well, it's out the sword of glory, and the walls come tumbling down. God knows and Josephine, the battle of Jericho, around Jericho, around Jericho. Well, Josephine, the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. You may talk about your men on Gideon, you may talk about your men on Sue, but it's no good on Joshua, not the battle of Jericho. Well, up to the walls of Jericho, his mighty wore his hand. But it's all I got on Joshua crying, cause the battle I need in my hand. Go north, and Josephine, the battle of Jericho, around Jericho, around Jericho. Well, Josephine, the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Go north, and Josephine, the battle of Jericho, around Jericho, around Jericho. Well, Josephine, the battle of Jericho, and the walls come tumbling down. Hola, bon dia. Nosaltres som els Blackbirds, som uns xicos de Barcelona que estem encantats d'estar avui aquí amb vosaltres a Igualada i us presento Xavi Alerac, tenor, Jordi Vallespí, tenor, Cisco Villas, baríton i Abel García, baix. Gràcies. Escoltarem ara un tema que es va fer molt famós pels els Platters. Anava a dir els Blackbirds. Pels Platters, que es diu Good Night Sweetheart, una cançó de Barberia. Ja us explicaré un altre dia què és això de les cançons de Barberia. Good night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. I need to leave you, I really must sing. So, good night, sweetheart, good night. Good night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. I need to leave you, I really must say. So, good night, sweetheart, good night. Well, it's 3 o'clock in the morning. Heaven has come to your eyes. Oh, I hate to give you, baby, but don't mean maybe. You know I love you so. Good night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. I hate to leave you, I really must say. So good night, sweetheart, good night. Mother, oh, and your father, baby, it has gone to your eyes.
You know I had to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. I have to leave you, I really must see. So good night, sweetheart, good night. Comencem, doncs, el lliurament dels diferents premis de creació artística i ho fem amb el Premi d'Art Digital Jaume Graells, que convoquen l'Ajuntament d'Igualada i l'empresa Seina. Les bases del premi estableixen dues categories diferents, a treballs amb imatges dinàmiques i a treballs amb imatges estàtiques. Passem ara a llegir el veredicte del jurat qualificador del Premi d'Art Digital Jaume Graells, que en la seva edició 2003 va determinar els següents premis. Segon premi, dotat amb 500 euros i una llicència original atorgada per Adobe Systems Ibérica a l'obra Astro en mi casa de Tirso Oribe Iliarte. Primer premi d'art digital informàtic, Jaume Graells, guardó Ciutat d'Igualada, 1.000 euros i 3 llicències atorgades per Adobe Systems Ibérica, Macromedia i Coral a l'obra Clavao de Mari Carmen Estevez Lorenzo.
Molt bé, farà entrega dels premis Teresa Creus, secretària del jurat qualificador i representant de l'empresa Seina, coorganitzadora del premi. Reclamem també la presència de Mari Carmen Estevez Lorenzo, guanyadora amb el treball Clavau. Demanem també la presència de Tirso Oribe Iliarte, segon Premi d'Art Digital, per l'obra Astro en mi casa. Un fort aplaudiment i enhorabona als guanyadors. Per segon any lliurem el Premi de Composició Musical per a Joves Orquestres Paquita Madriguera, que convoquen l'Ajuntament d'Igualada i l'Escola Municipal de Música amb la finalitat de fomentar la creació musical en aquest àmbit cultural. En aquest premi s'atorga al Guardó Ciutat d'Igualada un premi dotat amb 1.350 euros i la posterior edició de l'obra. En l'edició d'enguany s'ha doblat la participació respecte a l'anterior. Passem, doncs, a conèixer el veredicte del jurat qualificador del Premi de Composició Musical per a Joves Orquestres Paquita Madriguera, que van atorgar el següent guanyador. Premi de Composició Musical per a Joves Orquestres Paquita Madriguera 2003 i una dotació econòmica de 1.350 euros a l'obra Nocturn, de Gerard López i Boada.
Lliurarà el Premi Montserrat Mateu, tinenta d'alcalde i regidora d'Educació de l'Ajuntament d'Igualada. I recull el premi al guanyador Gerard López i Boada, de Barcelona. Moltes felicitats al guanyador, un fort aplaudiment per tant per Gerard López Boada per haver aconseguit aquest guardó. I ara continuem amb la música com a protagonista. Ho deixem una estona més amb els components de Blackbirds, amb el seu repertori basat en negro espirituals i gospel a capella. Swing down, sweet chariot, stop and let me ride. You swing, swing me over to the other side. Rock me, Lord, rock me, Lord, come and easy. Rock me over in the promised land. When I saw a golden chariot fly up in the sky, swing, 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 I see swing, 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 stop and let me ride. You swing, swing me over to the other side. Rock me, Lord, rock me, Lord, come, come and easy. Rock me over in the promised land. When I saw a golden chariot fly up in the sky, I see like the morning star. I feel so worry and I feel so tired. I just want to go up and take a flight. Why don't you swing down, sweet chariot, stop and let me ride. You swing, swing me over to the other side. Rock me, Lord, rock me, Lord, come, come and easy. Rock me over in the promised land. I donem pas tot seguit al Premi d'Escultura Josep Campeny i Santa Maria.
Escolta, igual a dir que dona nom a aquest premi, del qual tots podem recordar les escultures presents a la nostra ciutat, a Igualada. Estem parlant del Prometeu Encadenat i l'Hèrcules. Per tal d'homenatjar Josep Campeny, l'Ajuntament dona suport i foment a la creació escultòrica amb aquest premi dotat amb el Guardó Ciutat d'Igualada i un únic premi de 1.350 euros. Enguany la participació ha estat de 29 obres. Passem ara a llegir el veredicte del jurat qualificador del Premi d'Escultura Josep Campeny, que atorga el veredicte següent. Guardó Ciutat d'Igualada i primer premi, dotat amb 1.350 euros a l'escultura Horas en Blanco de Fanny Galera. Lliura el Premi Pere Puig, arquitecte i membre del jurat qualificador, que entrega el Guardó Ciutat d'Igualada i un únic premi de 1.350 euros. I recull el premi, en aquest cas, Fanny Galera, de València. Un fort aplaudiment i gràcies per ser aquí. El gest de retratar, de fer fotografies, és transcendir. Armut, sense paraules, però no per això sense llenguatge. Tots els éssers humans tenim un llenguatge comú davant la fotografia. La llum, l'ombra i la foscor són els materials intangibles d'aquest art profund que anomenem fotografia. El Premi de Fotografia Procopi Llucià, que organitza l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada conjuntament amb l'Ajuntament, és una cita obligada per a molts fotògrafs que volen regalar-nos la seva mirada.
El veredicte del jurat qualificador del Premi de Fotografia Procopi Llucià, que va valorar un total de 41 col·leccions, va atorgar els següents premis. Accèssit dotat amb 300 euros per l'autor Gabriel Brau i Gelabert. Primer premi, guardó Ciutat d'Igualada i una dotació de 600 euros ha estat per l'autor manresà Santi, Viladric i Pujol. Farà entrega del premi Manel Marimón, membre de l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada i component del jurat. Recull el guanyador del primer premi de l'edició d'enguany, Santi, Viladric i Pujol, de Manresa. Farà l'entrega de l'accèssit Salvador Massana, membre de l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada i component del jurat. Recull el premi Gabriel Brau i Gelabert de Cardedeu. Un fort aplaudiment per tots dos. Santi, Viladric i Pujol i Gabriel Brau i Gelabert. Us deixem de nou amb els The Blackbirds. Così si che l'eli Africa, ma lupa canisu pondolaio, isua imitandaso ietu, così si che l'ela tina l'usapoloaio, così si che l'eli Africa, Malupa canisu pondolaio, isua imitandaso ietu, così sicelela tina l'usapoloaio. Sikelele tina l'usapoloaio. Murrena bun luca se chava sa Jesu, uferize dintu ale mazueleo. Murrena bun luca se chava sa Jesu, uferize dintu ale mazueleo. Usse buluke, murena, se buluke, se chava sa Jesu, se chava sa Africa. Mai cu benjalo, cude cu beguna pagate, cude cu beguna pagate. Aquesta cançó que hem fet és l'Nkosi Sikelele, és l'himne sud-africà. Ben bé no és un negro espiritual. És negro espiritual pel fet que la gent negra de Sud-àfrica la cantava el Nelson Mandela quan als 27 anys va estar durant tot aquest temps a la presó, i és l'himne de la llibertat sud-africana i a la vegada és l'himne del país. Gràcies.
Oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, I hear from heaven today. Oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, I hear from heaven today. Oh, I wonder where my mother is gone, wonder where my mother is gone. I hear from heaven today, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, I hear from heaven today, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, I hear from heaven today. Oh, I wonder where my mother is gone, wonder where my mother is gone, wonder is gone. I hear from heaven today, oh, Pythagorean the bells, oh, Pythagorean the bells, Pythagorean the bells, I hear from heaven today. Oh, Pythagorean the bells, Pythagorean the bells, Pythagorean the bells, I hear from heaven today. Do. El Premi de Narrativa Breu Mossèn Josep Còdol va crear-se juntament amb la Fundació Sant Crist d'Igualada per tal de servir d'estímul a la creació literària tant dins com fora de casa nostra. El Premi consta de dues categories, el Premi de Narrativa Breu i el Premi Jove Comarcal. El jurat qualificador del Premi de Narrativa Breu Mossèn Josep Còdol, que va valorar un total de 29 creacions literàries, va atorgar el següent veredicte. El jurat ha decidit concedir un segon premi dotat amb 240 euros a la narració Ulls Secs de Jordi Sivina i Camps i declarar desert el Premi Jove Comarcal. El primer premi de narrativa breu Mossèn Josep Còdol, edició 2003 i una dotació econòmica de 600 euros, ha estat per l'obra Refugi de paraules de Núria Naval i Bonet. Thank you.
Lliura el premi Josep Elias i Ferrer, membre del jurat qualificador i de la Fundació Sant Crist d'Igualada. Recull el primer premi Núria Naval i Bonet de Barcelona per l'obra Refugi de paraules. Recull el segon premi de narrativa breu mossèn Josep Còdol, Jordi Sivina i Camps, de Breda, Girona. Moltes felicitats als guanyadors i un fort aplaudiment per ells. Gaspar Camps i Junyent fou un dels cartellistes més importants que ha tingut el nostre país. La ciutat compta també amb una escola municipal d'art com la que dona nom al premi que lliurem, que és el de pintura Gaspar Camps, convocat per l'Ajuntament d'Igualada, que atorga el Guardó Ciutat d'Igualada i un únic premi dotat amb 1.350 euros. El jurat qualificador del Premi de Pintura Gaspar Camps, després de valorar el total de 49 obres, va atorgar el següent veredicte. Premi Ciutat d'Igualada de Pintura Gaspar Camps per l'obra Jardí Secret de Rosa Curto i Miravalls.
Encara no. Fa entrega del premi Pep Querol, director de l'Escola Municipal d'Art Gaspar Camps. Recull el premi Rosa Curto i Miravalls de Tortosa. Enhorabona i un fort aplaudiment. Recordem també que les obres presentades es poden visitar a la sala d'exposicions del Museu de la Pell d'Igualada fins al dia 8 de desembre. Us deixem amb una nova actuació de Blackbirds. Encara esteu aquí? Tots? Good news, chariots coming, good news, chariots coming, good news, chariots coming and I don't want it to leave me behind. Good news, chariots coming, good news, chariots coming, good news, chariots coming and I don't want it to leave me behind. There's a long white robe in the heaven I know. A long white robe in the heaven I know. There's a long white robe in the heaven I know, and I don't want it to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want it to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want it to leave me behind. There's a golden harp in the heaven I know. A golden harp in the heaven I know. There's a golden harp in the heaven I know, and I don't want it to leave me behind. Yes. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want it to leave me behind. Good news, chariots coming, good news. Chariots coming, good news. Chariots coming, and I don't want it to leave me behind. Moltes gràcies, gràcies. Per si queda algun dret, sit down, sister. Que se siente. Oh, when you sit down, Lord, I can sit down. Oh, when you sit down, Lord, I can sit down. Oh, when you sit down, Lord, I can sit down. Cause I just go to heaven going to look around. Oh, when you sit down, oh Lord, I can't sit down. Oh, when you sit down, oh Lord, I can't sit down. Oh, when you sit down, oh Lord, I can't sit down. Cause I just go to heaven going to look around. One sit down, look, I can sit down. One sit down, look, I can sit down. One sit down, look, I can sit down. Cause I just go to heaven going to look around. One sit down, look, I can sit down. One sit down, look, I can sit down. One sit down, look, I can sit down. Cause I just go to heaven going to look around. Oh, what's that yonder dressing red? Must be the children that Moses led. Who's that yonder dressed in white? Must be the children of the Israelite. One to sit down, Lord, I can sit down. One to sit down, Lord, I can sit down. One to sit down, Lord, I can sit down. Cause I just go to heaven going to look around. One to sit down, Lord, I can sit down. One to sit down, Lord, I can sit down. One to sit down, Lord, I can sit down. Cause I just go to heaven going to look around.
Promoure la creació poètica i fer-ho amb el nom del poeta igualadí més reconegut és una de les accions que des de l'Ajuntament d'Igualada es duen a terme conjuntament amb l'Ateneu Igualadí i el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. El jurat qualificador del Premi de Poesia Joan Llacuna, després de valorar el total de 18 obres, va atorgar el següent veredicte. Tercer premi, dotat amb 300 euros i un trofeu cedit per al Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada per l'obra Els contorns del xiprer, de Ricard García López. El segon premi de poesia Joan Llacuna, dotat amb 450 euros i un trofeu cedit per l'Ateneu Igualadí per l'obra Sendera, d'Alicia Tello i García. I per últim, el primer premi de poesia Joan Llacuna, que obté el Guardó Ciutat d'Igualada, 600 euros i la publicació de l'obra per Nits, de Joan Carles Ortega i Berenguer. Entrega del primer premi de poesia Carles Tarrida i Juncà, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Igualada. Recull el primer premi el guanyador Joan Carles Ortega i Berenguer, de Callosa d'en Sarrià, de València. Farà entrega del segon premi de poesia Joan Llacuna, dotat amb 450 euros i un trofeu cedit per l'Ateneu Igualadí, Miquel Canet, president de l'entitat. Recull el premi Alicia Tello i García,
de Barcelona. Per acabar, farà entrega del tercer Premi de Poesia Joan Llacuna, dotat amb 300 euros i un trofeu cedit per al Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada, Gemma Estrada, presidenta de l'entitat. Recull el Premi Ricard García López, de Martorell. Premiats, moltes felicitats i fort aplaudiment per ells. El Premi de Recitació Manuel Mateu el convoquen l'Ajuntament d'Igualada i la Delegació Local de Poesia Viva. Manuel Mateu i Vives va ser un dels recitadors igualadins que més es va prodigar en aquest gènere, gràcies al seu caràcter amatent, la seva dicció clara i el seu gest amable i precís. El veredicte del jurat es va fer públic en aquest mateix teatre com a cloenda de la fase final. En aquesta edició es va recordar la figura del poeta igualadí Antoni Canals i Enric. El veredicte del jurat va atorgar el premi a Íngrid, Domingo i Enric, la primera vegada que una rapsoda igualadina guanya aquest premi. La vinya, l'olivera i el canyar s'estan quiets, sospiren de peresa perquè els hi donis el teu vers malsar, perquè els vagis pintant de palidesa. Ni surten a la pesca els mariners, ni el rem de la barca mena. La teva llum només, oh, lluna plena. I és que amb aquesta llum i aquest repòs, qui barallar-se gosaria? Si és tan suau sentir-se el moll de l'os, tot ple de lluna i de manyagaria. Si les coses s'hi lliguen tan a gust, amb la llum que no crema i que no esclata, i els colors van prenent un to més just amb aquest vel de plata. Oració a l'Iberqui Giral, membre del jurat, lliura els premis als guardonats. Recull el primer premi dotat amb 900 euros i el guardó Ciutat d'Igualada, Íngrid, Domingo i Enric d'Igualada.
El segon premi, dotat amb 600 euros, el recull la finalista, Dolors Vilaplana Isidro, de Ripoll. El tercer premi, dotat amb 450 euros, és per Josep Maria Dieguez, de Vic. El jurat ha cregut oportú també atorgar tres accèssits, dotats amb 150 euros cadascun. El primer és per Arnau Vinós, d'Igualada. El segon accèssit és per Assumpció Hortet de Calella, que no pot ser avui aquí. Li farem arribar, per tant, aquest premi. I finalment, el tercer accèssit és per Tat Piquet, de Barcelona. Enhorabona als guardonats i guardonades que amb les seves veus ens apropen als poetes de casa nostra. I ara, per retre un homenatge al poeta més popular i llegit en llengua catalana, recentment desaparegut, estem parlant de Miquel Martí i Pol, la guardonada de l'edició d'enguany, Ingrid Domingo, recitarà el poema Temps Venturosos, quan vulguis. Fort aplaudiment per Ingrid Domingo i un fort aplaudiment també pel poeta de Roda de Ter, Miquel Martí i Pol. Recta final ja de l'entrega d'aquests guardons, abans però de nou de Black Bears. Encara esteu aquí? Crec que sí. Moltes gràcies. És una lletra molt complexa. In every heart there is a room, sanctuary safe and strong, to heal the wounds from lover's past, until a new one comes along. I spoke to you in cautious tones, you answer me with no pretense, and still I feel I said too much. My silence is my self-defense. And every time
time I felt a rose, it seems I only felt a thorns. And so it goes, and so it goes, and so will you soon, I suppose. But if my silence may you leave, then that would be my worst mistake. So I will share this room with you, and you can have this heart to break. And this is why my eyes are closed. It's just as well for all I see. And so it goes, and so it goes, and you're the only one who knows. So I will choose to be with you, as if the choice were mine to make. But you can make decisions too, and you can have this heart to break. Do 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 do. And so it goes, and so it goes, and you're the only one. Aquesta cançó és de Billy Joel. Nosaltres, a part de cantar negro espiritual i una mica de gospel, intentem aportar dins del nostre repertori aquelles cançons que ens donen també una mica d'espiritualitat. I aquesta cançó ens deia alguna cosa així com que en cada un dels nostres cors tenim una habitació on poder refugiar-nos. Amb la propera cançó, que és Don't Buy the Riverside, un clàssic, ens despedim de vosaltres. Moltes gràcies. My burden down by riverside, down by riverside, down by riverside. Gonna lay down my burden down by riverside. Steady war no more, no more. I'm gonna steady one more, I'm gonna steady one more, I'm gonna steady war no more, no more. Steady one more, I'm gonna steady one more. Steady war no more. I'm gonna lay down my wool shoes down by riverside, down by riverside, down by riverside. Gonna lay down my wool shoes down by riverside. Steady war no more, no more. I'm gonna steady one more, I'm gonna steady one more, I'm gonna steady war no more, no more. Steady one more, I'm gonna steady one more, I'm gonna steady war no more, no more. I'm gonna lay down my burden down by riverside, down by riverside, down by riverside. I'm gonna lay down my burden down by riverside. Steady war no more, no more. I'm gonna steady one more, I'm gonna steady one more, I'm gonna steady war no more, no more. Steady one more, I'm gonna steady one more, I'm gonna steady war no more, no
Per cloure l'acte dels Premis Ciutat Igualada, demanem la presència de l'alcalde de la ciutat, el senyor Jordi Mamí Roca, en representació dels igualadins i les igualadines, per tal que posi el punt i final a aquest acte. Per la meva part, res més, gràcies i bon dia. Molt bon dia, senyores i senyors, siguin tots benvinguts. També siguin benvinguts president del Consell Comarcal, senyores diputades, senyora Flor Sanabra i senyora Marina Llançana, alcaldes que ens han volgut acompanyar, regidors i regidores, senyores i senyors en general. Hem assistit a una festa de la cultura, com deia el presentador, on hem pogut veure com un bon nombre de persones d'arreu del país, de més enllà, inclús de Catalunya, han volgut participar i han trobat en aquests premis l'atractiu suficient per fer-ho. I això ens ha d'omplir de satisfacció, perquè vol dir que allò pel que vàrem treballar, allò que ens va impulsar en el seu moment a crear aquests premis, a agrupar aquests premis, a complir en alguna mesura els objectius que ens vàrem plantejar. Unificar la diversitat de premis de prestigi existents a la nostra ciutat, a Igualada, que ja eren molts. Donar a conèixer la ciutat en l'àmbit de la creació i de la investigació més enllà del nostre terme municipal. Popularitzar i donar a conèixer el nom de persones d'Igualada que han estat pioners a casa nostra en diferents dels àmbits artístics o de la investigació de la recerca que aquests premis guardonen. Disposar també d'una nova biografia en els diferents àmbits de la recerca i la investigació i disposar de nova obra artística, plàstica, literària i d'art digital. Em sembla que des de l'any 1996, amb la reforma que es va fer al moment de diferenciar els dos premis de caràcter artístic i de caràcter d'investigació l'any 2000, hem assolit en aquest conjunt, en aquest tram de temps, motius per considerar el dia d'avui com un dia clarament satisfactori en l'àmbit de la nostra cultura. És d'agrair a aquelles persones que fan possible amb la seva col·laboració que aquests premis hagin arribat al nivell que han arribat. Vull agrair especialment a aquelles entitats, els representants dels quals, avui alguns representants dels quals avui hem vist aquí otorgant els premis, aquesta col·laboració i aquesta cooperació sense els quals no hauríem arribat on hem arribat. Aquest compromís amb la ciutat, aquest compromís amb l'Ajuntament per fer possible que de la unitat d'esforços se puguin assolir objectius més alts, objectius més importants. A darrere d'aquestes entitats, sense cap mena de dubte, hi ha les persones i amb elles principalment també aquest agraïment per el seu treball i la seva feina. Tenim més objectius, tenim molts més objectius. La ciutat no pot deixar d'albirar en cada moment nous objectius per tirar endavant. I en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de la creació, en l'àmbit de la investigació, hem d'intentar anar treballant dia a dia per anar assolint nous objectius, sense deixar de banda que cultura és moltes de les coses que fem quotidianament. Cultura també és tindre un urbanisme responsable i un urbanisme respectuós amb els ciutadans i les ciutadanes. Cultura és també tindre els espais verds, les zones de gaudi que mereix la nostra ciutadania. Cultura també és ser respectuós des del punt de vista del civisme i de la convivència amb els nostres ciutadans. Per tant, no se'ns acaba la feina, ni a l'Ajuntament, ni a les entitats, ni al conjunt de la ciutadania que volem participar en aquest projecte comú que es diu Igualada. Deixi'm acabar la meva intervenció agraint el treball sempre difícil dels jurats que han participat en aquesta edició. Estic convençut que el gran nombre d'obres, que al mateix temps és l'èxit dels premis, 188 participants, 344 obres, els hi ha durat molta i molta feina. Agrair doncs al jurat la feina que han fet. Agrair als participants el que hagin cregut en el nostre projecte i que hagin volgut participar-hi i per tant donar-li contingut i animar-los a que ho continuïn fent. Una felicitació especial, específica amb els guardonats, però l'agraïment a tots els que han participat. I per últim, encoratjar-los a tots plegats perquè en aquest projecte comú que abans els hi parlava de la nostra ciutat i puguem ser-hi tots present aportant-hi el millor de tots nosaltres. Gràcies i molt bon dia. Because the world
was new. Love is all, love is you. Because the sky is blue, it makes me cry. Because the sky is blue, because